Benvingudes i benvinguts a Més que un 11. Ahir el Barça femení va jugar un nou partit a l'Spotify Camp Nou, un clàssic de Champions, i va guanyar 6-0. Sembla que ens tinguin acostumats a aquest tipus de golejades. Avui comentem el partit amb el cap fred amb la Sarita Figueres, que és el que va passar al camp, què va significar, a banda de la golejada, no? L'homenatge a Alexia i tornar a veure un Camp Nou ple amb el públic entregat. I parlem una mica de què ve ara, de com s'acosta aquest tram final de temporada i què és el que podem esperar de l'equip. Sarita, què tal, com va això? Bé, molt contenta. Bueno, abans de parlar amb tu de si havíem vist un partit de futbol o un partit de tennis amb dos sets, no? Un set de 6-2 la setmana passada i un set de 6-0 ahir, bueno, el partit passat. La veritat que vaig gaudir moltíssim, va ser una festa. No sé com passar-lo en paraules perquè vaig mirar totes les entrevistes a posteriori del partit i la veritat que vaig veure una Alexia molt emocionada també per els seus 500 partits. No sé, un partit ple, un partit de molta qualitat, però també a vegades em dona una mica de por, no? De que, bueno, qui és el segon de la Lliga té aquesta diferència amb el Barça i a vegades em sembla que no sé si serem preparades per bueno, el que ve, que és, òbviament, som el millor equip del món, estic segura, però a vegades el nivell, no?, amb qui juguem pot donar-nos també un desavantatge. Això és el que una mica de por, però no és per ser pessimista, és perquè la veritat que és sempre estar a punt, o sigui, que l'equip sempre estigui a punt per jugar el partit més difícil cada vegada. I, bueno, el Real Madrid no va ser rival en tota la setmana. Va patir de totes les maneres possibles. Jo, la veritat, veia les jugadores, a veure, una del número 14, que tot el temps passar al piso cada vegada que fèiem un gol, o sigui, sortia la foto, com diem aquí, i a vegades em penso, a veure, a lo millor aquesta jugadora en un partit comú no és una mala jugadora en l'altra lliga, però en aquesta lliga, enfrontar-se al Barça ha passat com desapercibuda, o sigui, la defensa del Real Madrid va ser invisible. La Graham va fer el que va voler a la seva punta, le van canviar de lateral i ha ballat a totes les laterals que va marcar. O sigui, va ser un partit perfecte per moltes coses i no sé si és un tema del rival o que som tan superiors que, bueno, què passarà d'aquí endavant quan el rival sigui el Bayern i si passem sigui l'Olímpic o sigui l'Arsenal. La veritat que estic molt bueno, amb molta confiança però per l'equip, però també amb aquest dubte, no? Qual serà el nivell realment per medir-nos perquè el Real Madrid no va poder ni fer-nos un set. Clar, és que és ben bé això, no? Que veus que l'equip, que el rival no pot fer ni ombra, no? I no només en un partit, que dius, hosti, un partit que se't dona tot de cara, no? Han sigut 3 partits i en els 3 partits no hi ha hagut ni una estona, diguéssim, en què hi hagi hagut rival. Clar, d'una banda és el que tu comentaves, no? Plenament confiança perquè l'equip va com un tro, però per altra banda hi ha diguéssim, aquest dubte. Sobretot jo m'imagino veient com va anar, no? La temporada passada, que va ser una temporada fins a arribar on som ara molt semblant a aquesta, no? Un Barça molt superior, però clar, arribes a la final i no has competit contra un equip de nivell Champions i passa el que passa, que perds, no? La final contra l'Arsenal. Clar, potser et ve una mica aquí, potser la por, perquè d'altra banda, si no, vull dir, és que no n'hi hauria d'haver ni una mica, no?, de por, perquè dius, clar, acabes de passar uns quarts de final de la Champions per 12-2. Sí, saps què passa? Crec que també hem de confiar perquè, a veure, l'any passat era el primer any de la Pere Romeu. Va passar també a Turí, quan era el primer any del Giraldez, que van perdre aquella final que també n'hi van molt confiades i el Lyon es va sorprendre amb 2 golassos al començament i no van poder donar-lo volta. I jo crec que també vam aprendre l'any passat de l'Arsenal, saps? Que elles van plantejar una cosa que, bueno, no li van poder trobar la clau. Jo crec que de tot això, tant l'estaf com les jugadores aprenen i aprenen moltíssim i molt ràpid, tenen aquesta autocrítica i crec que per això quan ens enfrontem, bueno, al Bayern o a qui sigui el rival, tindrem la clau per donar-li la volta. Jo crec que d'això sí s'aprèn. Per això és que és el meu vot de confiança. Sí que òbviament tinc una mica de por perquè imagina't, abans del partit de l'altre dia, en les declaracions del tècnic del Madrid deia
bueno, no puc dir-li a les meves jugadores que vinguin a donar-li la volta al marcador, però sí a guanyar el Camp Nou. Digo, vos, mira quina confiança. Ven aquí a guanyar el Camp Nou. Però és que no ha pogut ni pisar el mig camp, crec. Crec que la Linda Caicedo pisa l'àrea, no sé, 3 vegades. És difícil també posar-se de l'altre costat, però quan vaig escoltar aquestes declaracions pensava, bueno, és la manera de motivar també un equip rival, perquè si no, què les diràs? Però és que no tenen el nivell, no van poder tenir el nivell. Jo no dic que el Real Madrid tingui males jugadores dolentes, crec que té jugadores bones, però no pel nivell que avui té el Barça. Sempre parlem de la distància, parlem de que estem més a prop, però no, ara estem molt més lluny perquè no li han trobat la manera d'invertir. Bueno, és un tema d'inversió en el futbol fase i en el futbol femení del Real Madrid. Clar, no és només el que han fet. No m'agrada parlar, clar. Dic, no és només el que han fet, no?, de posar-hi calés, diguéssim. És a més una cosa, un treball estructural que amb el Barça s'ha treballat, no? Veiem ara, per exemple, noms com Serra Jordi, no?, que juga amb el primer equip i sembla que hi hagi jugat tota la vida. Clar, això amb el Madrid no hi és. I d'altra banda, és obvi que m'imagino que amb la inversió que ha fet el Madrid, perquè n'han fet en els últims anys, deu haver pujat el nivell. El que passa que no es nota perquè el Barça l'ha seguit pujant encara més, no?, diguéssim. Vull dir, la distància ja ha seguit sent. Clar. La mateixa. Bueno, en fi. És que si tu ves el mosaic de des d'ahir, era molt clar. Era el nostre camí. I és que és això. És un camí que s'ha d'estar orgullós també, no? Les que volem el futbol femení, com jo adoro el futbol femení, és una visió de suport, de projecte, d'inversió, que és la panacea de tothom, no? De la gent que sempre vol que qualsevol equip faci el mateix. Clar, no és fàcil, perquè es necessiten calés, es necessita gent amb el cap obert, amb la ment obert, de que això no és d'un dia per l'altre. El Barça va patir moltíssim. Jo me'n recordo els primers anys, quan vam arribar a la primera final de Champions, quan vam perdre també abans d'arribar. Avui és l'octava semifinal consecutiva, però abans no era així. I d'això, d'invertir i patir, que fins que Alexia també se va preguntar, bueno, continua aquí, continua en aquest equip, i bueno, li van dir sí, continua. I mira ara, la referent que és, no? Perquè parlem d'això també, de lo que va ser ahir per ella, l'emocionada que era, de ser-hi 20 anys enrere en el costat com una espectadora, i ara sent la capitana del Barça amb 500 partits. 500 partits. No lo pot dir qualsevol persona, ni qualsevol jugador o jugadora, en un mateix equip i un equip d'aquest nivell. Per a mi, la veritat, ahir va ser una festa, 60.000 persones, la millor entrada des que se va obrir el Spotify Camp Nou novament. O sigui, no sé, estic molt contenta d'això. 60.000 persones, que jo considero fins i tot un èxit major que quan es havia fet aquelles 90 i escaig que es havien fet, que aquestes 60.000 persones ja són pagant una entrada, que al principi no, s'omplia el Camp Nou pel rècord, vull dir que tot sembla que segueix, no?, el mateix camí. Clar, et referies tu, parlaves, no?, a l'ambient que hi havia a la grada. Clar, a banda, això et volia demanar també per això, ara anem després al tema de l'Alexia, però et volia demanar per això, clar, això a banda d'un bon equip és pràcticament un moviment, no?, perquè sembla una revolució esportiva, no?, que sembla que això ha vingut per quedar-se. Jo crec que hem d'aprofitar per gaudir-ho i per ser-ne un moment conscients de que potser que això és excepcional, no?, tot el que s'està vivint, com s'havia viscut anys enrere amb altres grans Barces, però això, que la canalla, que les nenes tinguin aquests referents, clar, això és una cosa molt, molt positiva. Com ho veus tu, això, no?, com es viu des de la grada? Mira, jo crec que parla també de que aquestes jugadores, aquest staff, en aquest període també han sigut molt agraïdes a lo que la gent ha respondre, no? Sempre. L'agraïment de la seva afició és des de sempre, el respecte. Bueno, les vegades que van demanar perdó quan van perdre la final a Turín, m'acordo d'això, veure la Aitana amb les mans, que, bueno, tornarem. Això parla d'una autocrítica, parla de ser unes persones que saben que són referents, que són humanes, que perden, però que quan guanyen també tenen la humilitat de donar-li el pes que té l'afició. És que va ser important.
m'imagino escoltar l'himne quan vas entrar al Spotify, ¿no? Que debe ser maravilloso. Varias personas que van a ser allí al estadio me han enviado fotos y videos porque, bueno, saben bueno, l'amor o l'estima que tinc per aquest equip i bueno, van compartir amb mi això i la veritat que és que no puc dir més perquè seria un somni també viure això en viu y me imagino que algún día se podrá Algun dia, això, bueno, i tant. cruzaré el charco, sí, sí, però veure a l'Alexia amb aquesta emoció també és com una referent de tot, saps? I és molt important que sigui culer, culer hasta com el palo de la bandera, digo. Sí. Això, ara reprenent això que deies de l'Alexia, no? Va fer 500 partits, li van fer aquesta mena d'homenatge. No sé si et fa una mica, no ho sé, de por aquest homenatge, no? Que no soni una mica... No? Creus que voldrà ser la jugadora amb més partits de la història del Barça? Que això implicaria, no?, que es quedés més temporades al club? O com ho veus tu, això? Ara mateix crec que ella està en un nivell molt bo. Crec que encara en queden una, dos, tres o quatre temporades perquè ve el Mundial l'any que ve i ella precisa d'això. Crec que tenim Alexia per unes quantes temporades més, però òbviament depèn d'ella, no?, de com es veu. S'ha recuperat una lesió molt greu i ha tornat a un nivell molt important. És una referent dintre i fora del camp, no només per al nostre club, sinó també ara mateix per al futbol femení. Així que jo crec que no serà de pocs mesos o d'una temporada més. Crec que serà de més temps. Doncs bueno, seria una notícia magnífica. Comentem una mica el que ve a partir d'ara, no? Vindria aquesta semifinal contra el Bayern de Munic. Abans, però, hi ha aturada de seleccions. Sí. És important... El dilluns jugarem. És important, m'imagino, que no hi hagi, no?, que no hi hagi cap entrebanc, no?, abans d'això de la recta final de la temporada, no?, que tornin totes sanes i estàlvies. M'imagino que és el que demanes, no?, per aquesta aturada de seleccions. Sí, mira, m'he posat a llegir una mica com era l'aturada, perquè aquí també a la part de Conmebol és molt important perquè s'estan jugant així com estan jugant allà les eliminatòries per al Mundial, aquí també. I aquí li han posat 3 partits, així que seran 2 caps de setmana sense futbol, perquè jo cada cap de setmana m'apunto quan juga el masculí i quan el femení. Tu ets d'aquestes que si no hi ha lliga no hi ha futbol, no? És una mica com... Es falta la selecció de Catalunya, no? A vegades sí. Passa a vegades, bueno, a mi m'agrada moltíssim, no?, veure jugar a l'Uruguai també, però bueno, la veritat que sí que el meu cor és una mica deslluït. Sí, això passa. Si no hi ha un Mundial o una Eurocopa, aquestes eliminatòries costen més. Exactament. O una Copa Amèrica. Sí. Clar, jugarem bueno, el femení jugarà, he vist el proper dilluns amb el Levante Badalona, sí, que va ser el nostre rival a la Copa de la Reina, i bueno, crec que ahir també s'ha de tenir cuidat només per aquest, bueno, tota aquesta intensitat que vam veure tota aquesta setmana, que no sigui també anar cap a baix i, bueno, no crec que perdem aquest partit, tenim un plantel que pot avançar en això sense cap problema, sense tenir les titulars. Però a mi sí, la que més em preocupa és el tema de l'aturada de seleccions, perquè són 2 partits molt importants, bueno, un partit de molta intensitat, que serà contra Anglaterra, després contra Ucraïna, però, bueno, que tornin sanes serà bueno, el més important, em sembla a mi, i motivades, sobretot, no? A més, les que estan convocades són molt part important, no?, del nostre equip. Ona, Paredes, bueno, Cata, Ona, Paredes, Mapi, Alexia, Patri, crec que Serra Jordi, Vicky, Pina i Salma. Així que pràcticament un 70-80% del nostre equip titular. Així que, sí, bueno, espero que tornin sanes. Molt bé. Molt bé. Comentem una notícia que hi ha hagut també aquesta setmana, molt breument, no sé si ho has seguit, el fitxatge de Liv Pinnock, que és una aposta de futur, no? No ho sé com ho veus tu, si és ja una jugadora perquè aviat jugui al primer equip o una aposta pel filial,
és per comentar una mica aquest nom i Sí, aviam com ho mira, veus. crec que l'estratègia és la mateixa que fa uns mesos. Bueno, el coaching del Barça femení el que fa és posar l'ull en juveniles que poden anar cap al Barça B. Comença per el filial, per després pujar. Crec que és una estratègia molt bona, li ha donat resultat. Tenim l'exemple de Carla Julià i també d'altres jugadores. La veritat que, òbviament, aquí a Sud-amèrica no arriba partits d'aquestes jugadores que estan fitxant, però, bueno, després comences a llegir una mica d'on ve, quin és, i, bueno, em sembla que han posat l'ull en una extrema per l'esquerra o per la dreta, no me'n recordo. Crec que el futur és per veure també un reemplaçament d'aquí a uns anys del tema de Graham, per exemple, que, bueno, que té un nivell estratosfèric, però òbviament has de pensar d'aquí a uns anys. Així que crec que l'estratègia va per aquest costat. Creus, per tant, que s'està fent bona feina, no només de present, sinó de futur també creus que s'està fent bé? Sí, mira, és un exemple no només de donar-li l'espai que li donen a Serra Jordi, que se l'ha guanyat, òbviament, a la Aixa o a Carla Julià. L'altre dia van entrar elles, van debutar al Camp Nou, Aixa i Serra Jordi, i vaig escoltar un comentari de per què no va ingressar la Marta Torrejón, no? I vaig pensar, a veure, a Marta Torrejón és una referent també, és la que va fer possible, conjuntament d'altres jugadores, que el Barça arribi aquí, però crec que és el moment de donar-li l'espai, com està fent l'staff, a les jugadores joves. Sí? Els homenatges seran d'altra manera per a Marta, perquè crec que si li pregunten a ella vols jugar tu o vols que juguen les més joves, jo crec que ella com a capitana va dir que juguen les més joves. És un tema també de donar aquest lloc i és molt important. Ve més enllà del reconeixement. Crec que és això el que parla d'una bona capitana. I per això és que crec que aquesta estratègia de donar lloc a les més joves és importantíssim perquè té futur, saps? És el projecte que mostra el femení i la inversió que ha fet el Barça des de 2014, 2012, i bueno, aquesta és la gran distància que hi ha amb els altres equips de la Lliga. Molt bé, doncs Sarita, això, gràcies per ser-hi. Ens tornem a trobar d'aquí poc, no?, per afrontar aquesta semifinal, per xerrar sobre aquesta semifinal contra el Bayern i per també parlar sobre la final de Champions que ja es veu a l'horitzó. Primer caldrà afrontar aquestes semifinals, però en fi, hi tenim moltes esperances en aquesta Champions. Gràcies per ser-hi, tornem amb més futbol i més context del Barça femení. Fins aviat i que vagi bé. Bueno, que vagi bé, fins aviat i bueno, una abraçada. Ens veiem la propera setmana.